noies ballen, la vida va endavant. Hi ha cops que guanyes, hi ha cops que perds, la sort segueix jugant. Però hi ha un indret on no es mou res, profund si ho sents a dins. El món és gran, així vivint, amb 1000 versos endins. M'he empolainat, m'he ben vestit, vull tornar a Pugui Street. Perdo el control, llavors em dic, la creació és amb mi. I he de fer un llarg camí, crec que hi tinc molt a dir. Ho he deixat tot, però sóc aquí, amb 1000 versos endins. I es fa de nit i ja no et sents ferit amb el cor tou, així t'ho dic, amb 1000 versos endins. Ben embriagats hem pressionat els límits del destí, al veure que ni un oceà no hi ha per navegar, tan sol com un vell monestir a l'altar beneint. Després de tot vaig naufragar amb 1000 versos endins. M'he empolainat, m'he ben vestit, vull tornar a Pugui Street. Et vaig voler i et vas obrir com lliri a l'estiu. I un pensament que és tan calmat penetra dintre teu, excepte quan hem oblidat amb 1000 versos endins. Els cavalls corren, les noies ballen, la vida va endavant. Hi ha cops que guanyes, hi ha cops que perds, la sort segueix jugant. Però hi ha un indret on no es mou res, profund si ho sents a dins. El món és gran, així vivint, amb 1000 versos endins. El món és gran, així vivint, amb 1000 versos endins. Moltíssimes gràcies, Sami, per aquests 1000 versos endins de pensaments blaus cap a tu. I molt agraïda de que vulguis participar en aquest acte. Gràcies. També donar les gràcies a tota la gent que ha vingut, a tots vosaltres, a escoltar-me, a la Susi Pairuto de l'AUCA per ser aquí, que aquest any es jubila, que també és com un petit comiat, i a tots els col·laboradors que han fet possible que aquests pensaments blaus fossin una realitat, perquè aquest poemari no estava pensat per sortir, va sortir en el confinament, on tothom va col·laborar solidàriament, des de filòlegs, des d'il·lustradors, des de maquetadors, des de gent que va aconseguir els diners perquè jo pogués
fer la impressió d'aquest poemari i avui es presenta físicament aquí i està pensat pel desconfinament del lector o dels possibles lectors o ara mateix dels oients que sou tots vosaltres. Dius una petita cosa que al final quan jo reciti tots els poemes, sisplau no aplaudiu entre un poema i l'altre fins que hagi acabat, després sí. I abans de donar veu a la veu de la Lola i de l'Àngel, que moltíssimes gràcies per ser aquí avui també, dir-vos que aquest poemari està dedicat a l'Armengol i a la Maria, que són Salip Casademont, que són els fills del meu besavi, que té molt de sentit que aquest poemari avui sigui presentat aquí a les Escaules, que està dedicat a ells i amb tots aquests anys d'exili que la família va patir. De fet, aquest poemari no només és pel desconfinament del lector, sinó parla de transcendir tot aquest exili, de transcendir tot aquest dol que, vulguem o no, tots portem presents perquè tots formem part de la història de Catalunya. Us llegiré l'epíleg, que són 4 línies de dedicatòria a l'Armengol i a la Maria, que tenen els ulls blaus i d'aquí pensaments blaus. L'epíleg diu així: pinto els teus ulls blaus un cop rere un altre i repasso el perfil de les sínies desvalgudes pels anys de lluentor. Pinto els teus ulls blaus un dia rere un altre perquè mai vull oblidar la teva mirada, m'obsedia. Pinto i no deixaré de pintar-los cada dia, ulls clavats que encalcen l'horitzó. Pinto els teus ulls blaus com si mai n'hagués pintat d'altres. I siguis o no. Gràcies. I ara dono pas a la Lola. He vingut a presentar el seu llibre Pensaments blancs. Un poemari espectacular. Sap jugar amb les lletres, les acarona i les tren amb una delicadesa sorprenent. La biografia de l'autora la descriu molt bé. Jo només en faré una petita pinzellada. El seu primer llibre, titulat Arrel de la meva vida, són poemes de llibertat i de Nadal, i el dedicà a un escoblet, el seu besavi Josep Salip Casademont, al qual li professo una veritable admiració pels seus ideals com a mestre republicà avançat en el seu temps. De premis atorgats, en té un munt al saló. 3 medalles de la Ginesta d'Or de Perpinyà. 3è premi del Consell Comarcal. 2è premi de Can Massot en Quissot. Despertar en prosa. La base de l'Horta, en prosa també. I altres. La campanya literària de Ginesta d'Or de Perpinyà en tot ve de dins un poema visual i un llarg exemple. Aquest llibre es presenta avui, es titula Pensaments blaus. Compta amb el pròleg de la Núria Esponellà, que descriu aquest poemari que no deixa ningú indiferent. L'autora recalca la joventut, l'amor, la melangia, els records, la pau, l'exili, l'esperança, la natura, el mar i el vent, fins a l'oda a l'amor, que hi posa punt i final. I aquí també ho deixo jo, els meus últims mots d'uns dels seus poemes que diuen així: perquè aquests són els millors versos que escriuré, perquè el món és perfecte si ho és. Gràcies per l'atenció
I tu, Montse, segueix la teva tasca, fascinant com és el de la poesia, que, com dius tu, abraçar la poesia és abraçar l'esperit de Déu. Bé, jo me'n dic Àngel, així me sentiu? Sí. Bé, que ella també és poeta i ha fet poemes preciosos. Aquí a les escaules ha fet poemes molt macos, eh? Home, jo no tinc la cultura ni la categoria que tens tu, però em surten del cor. Ja ho sé. I com que em surten del cor, em surten del cap i de tant. No, bé, hi ha unes paraules molt maques que tens, eh? En el saló també. Sí, també tinc algun premi. Sí. És una obra teatre preparada. Doncs, bé, no sé quan em deia Bé, clar, el llibre, representant el llibre, però ella, clar, potser aquí no necessita presentació, ja la coneixeu, no? I bé, és tan polifacètica que no te l'acabes, és a dir, no te l'acabes. I el llibre també té moltes capes i no te l'acabes. Necessita moltes lectures i realment la Montse és una caixa de sorpreses contínua, eh? És a dir, jo la vaig conèixer arran d'haver estat a l'Ajuntament que vam fer un treball de memòria històrica reivindicant abans els mestres, l'Ignasi Bassedes de Boadella i el Josep. De tota manera, jo crec que sí que en Salí, per aquí, ha arribat a la seva família, ha passat aquestes llavors d'intel·ligència, d'inquietuds i de sensibilitat, no? Bé, aleshores, això es transmet. Es volen fer creure que nosaltres som el que fem de nosaltres mateixos. Sí, hi ha una part d'això, però també hi ha molta herència de genètica, Bé, en total, que bé, a veure, com a formació gràfica, no? Artista gràfica, i bé, també la marca, doncs, ella ho fa públic també, una malaltia crònica que té, amb la qual està treballant amb l'hospital, i amb contes i amb això, donar-li la volta a les coses que ens apareixen, que ens traumatitzen o ens poden traumatitzar, doncs no, donar-li la volta i treure doncs una... Doncs, sí, treure-li profit, no? Un profit per mirar endavant. Al final és veritat que després de tot aquest ajuda hi ha l'esperança. Hi ha un punt d'esperança, sempre un punt d'esperança. En el llibre, sempre hi ha aquest punt d'esperança. Bé, jo crec que el llibre té moltes capes i és un llibre difícil, de moltes lectures, i per què és difícil? Perquè combina diferents registres, uns registres més popular, poesia més popular, i després una poesia més experimental, diguem de dir. La paraula més difícil, però una poesia experimental, que això penso que és guapa, és arriscar. En el planter de la calva jugues descalça, entre vetes, una bata, a la llera besada per l'ossol i l'alabarda. Torxes de romaní blainairades damunt un fregó gel, que pitges ara dempeus avall l'estel. Roquetar fos per la inèrcia d'un crepitar del passat, caragolet dolç del nin, que tecleja l'auserva amb el cor radiant. En el planter de la caula jugues descalça, recordes la mare, llevant l'ordi
i la civada, daurada com és ara. Estan daurats, amuntegats a la rereguarda de cada somni. Us engorgueu en rics vessals d'indòmit indret, sentinelles de faldilles de vol, existents en la imaginació primigènia, sense cap pretext d'enaltir l'home d'orla divina. Muses de l'exili, desembrolleu el misteri, descanseu de bilió, responeu i sigueu fanal del nostre senderi d'esquiu empeny. Úrsules pregones, que guardeu la gelosia, convertiu la por en alegria i en l'arribada del nou dia fomenteu la creació. Significa tots els colors, no només el blau, tots els pensaments i tots els tipus de colors que ens aporten pau i tranquil·litat. I té a veure amb aquesta concepció del pensament, de la imaginació, de trobar-nos i trobar-nos. Pensaments blaus. Blaus que pleguen damunt l'aire cel, fidels, a dignitat sonen. Blaus salats, blaus de pebre, blaus de mar, blaus que enfilen damunt criteris ondats de bauma fumen. Blaus salats, blaus terrestres, blaus de veritat. Blaus que llustren damunt l'òxid i lustre tongesa escumen. Blaus a foc, blaus del groc, blaus ponderats. Callissos de blaus trencats, passejant en tinta, pensaments de cant. Verso versos des del canell, empesos pel puny, i sostrec un gran de veutat nafrada, d'hores caigudes materialitzades en un curull de vida palpable, el primer rem. És, aleshores, quan el versicolor dels teus llavis empeny l'enigma, la closa versus el versini, i columnes d'hores infantades dressen l'albera àlgida, roent, inassolible de la plana de Vic. Esparta és inversa, resol l'auriga que no coneix camí. Al marge els mots, l'oli es candellen, el foc amb la cendra els fa de coixí. Un gobelet sifona amb tendresa, tornat per la terra en vell vers el vi. L'esperança infanta el nostre botxí, la por s'obre pas per les vinyes, el vi. La sang sempre versa la innocència infantil, el mot sinople torna afable el bri. Dibuixo i em pinto mossenya, mentre les paraules em pensen entossodides de mi. Columnes d'hores desflorant el camí. El darrer poema també, perquè no vull cansar massa, però també és un poema visual, que és molt bonic. És aquest d'aquí, si podeu veure. I va de déus, es titula Prometeu. Els capvespres de cendra dauren, entornen el vent d'un migdia que trepitja l'ovada, volta d'or d'orient. Les fulles escadusseres d'hivern s'endinsen al terra, tracen un mapa de cofurnes, prou ample per passejar-hi. M'esvaeix el teu desig armat d'il·lusionista, fantasia relligada d'arieta d'hores estintolades.
Esmirna espera els teus llavis. Si plora l'arbre, silencis de mirra. Entenc que la vida davall llims enllà per poemes esglanats. Cendra ets i cendra dauraràs. Gràcies. De bon dematí, un passat juliol, em trobava per l'Empordà. Camí cap a Llers i per Sant Llorenç em vaig aturar al banyar. Un lloc fabulós, d'un verd ben intens, tot això i més puc recordar. Per saber que no ho estava somiant, em vaig haver de pessigar. Un somriure gran, uns cabells castanys, una gràcia plena d'encants. Cap ovilla he vist que m'hagi seduït com la perla de l'Empordà. Ara fan un ball i em vaig endinsant, però em notava desconcertat. Tot discretament vaig anar a preguntar qui era la dels cabells castanys. Un senyor que passava per allà va respondre'm alegrement: aquesta joia en qui t'estàs fixant és la pubilla del banyar. Un somriure gran, uns cabells castanys i una gràcia plena d'encants. Cap pubilla he vist que m'hagi seduït com la perla de l'Empordà. I serà, i anirem molt ben decidit. Si ella pogués tan sols fixar-se en mi, i anirem amb el millor vestit. Damunt d'un cavall, un barret bufó i un posat de fadrí ben fi. Maria Rosa es diu, viu a prop del riu, la corrent m'ha dut fins aquí. Un somriure gran, uns cabells castanys i una gràcia plena d'encants. Cap ovilla he vist que m'hagi seduït com la perla de l'Empordà. Un somriure gran, cabells castanys i una gràcia plena d'encants. Cap ovilla he vist que m'hagi seduït com la perla de l'Empordà. La perla de l'Empordà. La perla de l'Empordà la tenim aquí. Gràcies, Montserrat. He passat una canyada molt bonica i ojalà que n'hi hagi més i moltes més com aquestes. Esperem que sí, que n'hi hagi moltes més i puguem compartir música, poesia, amistat i uns quants dinars que també, Va molt bé, que sí, Sam? Doncs res, dir-vos que estaré aquí per si algú vol que li signi el poemari. Molt agraïda perquè m'hàgiu pogut escoltar i escoltar tots els meus companys, tot el que tenien que dir. I res. Fins una altra, fins la propera, que espero que no sigui gaire tard. Bona tarda.